La bicicleta Alzira anuncia que les festes de Sant Antoni Abat estan a punt d'arrencar. Diumenge a les 11 del matí els ciclistes es preparaven per hi participar d'esta activitat que ve celebrant-se des de fa 23 anys. Es començà en la iniciativa de tindre activitats o de fomentar activitats per a les que participar al poble. I fa 23 anys, perquè guany és l'any que fa 23, decidirem que un acte que podia ser multitudinari, aprofitant la festa de Reixos, les bicicletes i que la gent podia eixir al carrer, moure el tema de la volta a la bicicleta al Cira. Una activitat que es convertí un any més en tota una festa i on hi participaren grans i menuts. L'edat no importa per formar part d'este dia, allò que importa és moure's en bicicleta i passar una bona estona. Tots els anys el nombre de participants està al voltant dels 100-150. La participació, nosaltres sempre esperem d'unes 100 a 150 persones, que és el que esperem. Ens agradaria que vinguera més gent. També entenem que el mes que és, l'horatge, i a vegades les condicions que se donen no són les idònies, però nosaltres intentem que la participació sempre sigui de 100 a 150 persones. I com bé ens expliquen des de la Junta Directiva, l'objectiu és, a més, anunciar que estan ben a prop les festes de Sant Antoni Abat i convidar a la gent a participar d'elles. El que perseguim és això, justament que el poble ja es doni compte que estem en Sant Antoni, que participe, que isga la gent al carrer, que es doni compte que la festa ja està ahí, perquè després ja ve la foguera, la professó, i és una manera també de calfar l'ambient. El trajecte de la volta s'inicia a la plaça Major, passant per diferents zones de la ciutat. Cadascú, al seu ritme, va completant el recorregut. No cal oblidar que en finalitzar la primera volta s'inicia la segona. El recorregut és molt senzill. El recorregut eixim de la plaça, anem pràcticament fins a la rotonda on estava l'antic economato de Luis Súñer, pugem per la Revoltosa, arribem a la Crieta, peguem la volta, arribem a l'avinguda, tornem a vindre a la plaça i tornem a pegar una segona volta. I després de celebrar el Dia de la Bicicleta, la mirada ja està posada en els propers actes. A partir d'este any hi ha una novetat important. La processó serà dissabte, en concret este any, dissabte 22. Hi ha una cosa molt important. El canvi fundamental des d'este any en abans serà que la professó l'anem a fer sempre dissabte. Entonces, a la gent li pareixerà un poc raro, perquè sempre han fet la professó el dia 17, però pensant en la gent i pensant en la màxima participació, l'anem a fer ja dissabte. Entonces, enguany, que ho tingui en compte la gent que no serà el dia 17, serà el dia 22, després de la festa. El primer que tenim altra vegada de cara al poble és la foguera el dia 16. El diumenge que ve, la foguera a la plaça Major i, evidentment, les fogueres que es fan en cada barrià. I a partir d'ahir, a la setmana següent, la professó, com sempre, els mateixos actes. Com veuen, ja està tot a punt per donar la benvinguda a les festes de Sant Antoni Abat a la ciutat d'Alzira.